Hi ha part molt, molt bona, que hem controlat molt bé a l'Europa, que és un equip perillosíssim, i sobretot a la, per bandes, i crec que ho vam fer molt bé. I la segona part sí que és cert que el que no pot ser és que ens marquin només començar la segona part. Això fa que l'Europa es torni a posar el partit, que tinguin les opcions d'empatar-lo, i nosaltres, a més, amb un de més, havíem de ser més llestos, tenir la pilota, controlar, hem tret un punta, hem tret a Manzi, que a més ve d'estar tocat durant moltes setmanes, i hem posat a Velillas per dins, per tenir 5 tios a dins, ells tenien 2, i això és el que no pot ser. Havíem de ser molt més llestos, tenir la pilota i fer-los córrer. Comentaves que si guanyava avui aquí, deixava l'Europa 9 punts més a gol a braça, efectivament 10. Us reforça encara més per com s'ha produït aquesta victòria? No, pel com no, és per la dinàmica que portem al final, perquè portem 2018 amb un empat contra Vilafranca, només començava la segona volta, i tot l'altre amb victòries. L'equip està creixent, està bé, estem obtenint els resultats, sí que és cert que les primeres parts, sobretot, fem molt, molt bones primeres parts normalment, i les segones baixem un pèl, i això és el que hem d'acabar de gestionar, és el que no m'agrada i el que hem de millorar molt ràpidament. Potser la lectura en aquesta, en un moment de superioritat que l'equip no l'ha sabut aprofitar, més enllà de, evidentment, guanyar en el partit de com no se l'anya, potser és aquesta lectura, no saber què havia passat a l'equip en aquell moment. Sí, al final hem de tenir molta més personalitat, però no només la segona part, la primera també, perquè la primera, quan tiràvem la pilota més llarga, no obteníem resultats. Al final la pilota vola per l'aire, no sabem si és nostre o d'ells, i hem d'estar molt ben col·locats a segones jugades, que ho vam estar, però crec que podem fer-ho millor, podríem haver sortit molt més en porter, en centrals, després ja, depèn dels moviments que fessin ells, doncs teníem solucions. I la segona part ha estat encara pitjor, perquè amb un de més i posant molta gent per dins, al final l'Europa tenia un doble pivot i havia deixat 3 puntes a dalt, amb línia de 4 per dins. Nosaltres estàvem amb Òscar García, teníem Losada, teníem a Canario, teníem a Gómez, fico a Velillas, aquí han de tenir la pilota i fer-los córrer, marejar-los, perquè es cansin de córrer al final i que en algun moment trobaràs aquest últim passe per acabar la jugada i haver matat el partit de veritat. Amb jugadors amb experiència, això que expliques, sembla difícil que pugui passar, no? Pot passar quan tens juvenils, però quan tens jugadors de Canario, Gómez, Belines, etcètera, no estan... una responsabilitat de l'entrenador des de fora, sinó una pròpia identitat del propi jugador, no? Sí, però si després te'n vas a veure equips de primera i de segona B, també els hi passa, eh? Al final el jugador està jugant, creu que ho està fent bé i encara que estiguis a fora i cridant com un boig perquè facin el que tu els estàs dient, perquè tu ho estàs veient des de fora, inclús els jugadors que estan a la banqueta ho estan dient. No és que sigui l'entrenador, no, és tota la banqueta que veiem això, que molta superioritat per dins, que havíem de tenir la pilota, fer-los córrer, i al final sí que... han de ser ells també quan de veure sense que els hi digui l'entrenador, perquè aquí al final sí que hi havia gent, però el dia que vagi a jugar amb un camp de 10.000 persones l'entrenador ja pot cridar com un boig, si no va amb un megàfon no em sentiran, i això és el que hem de corregir, que ells acabin d'interpretar bé el joc, i mica en mica ho estem aconseguint. Jo crec que la millora des del principi de temporada ara és molt alta, perquè teníem jugadors que no estaven acostumats a fer això i ho estan començant a fer i fer bé, i això és l'important, arribar al final de la Lliga, que l'equip sàpiga exactament i perfecte en cada moment com jugar, en quin camp estàs, contra quin rival estàs, quin moment del partit estàs, perquè és molt diferent començar sortint des de darrere el minut 1 que el minut 90 o el minut 30 de partit. Això és el que hem d'acabar, sobretot els jugadors, de tenir la lectura positiva.